Antoni Strubell, donc grand merci de ser al micro de TV Occitània, País Nostre, grand merci. Abbiamo viscut aquel Diada 2024 che si faccia all'Encop a Barcelona, Lleida, Tarragona e Girona, a Girona. È importante fare una Diada dell'ANC tan decentralizzata? Sí, aviam, ha estat una aposta, no era segur, algunes persones deien que era millor tot a Barcelona, però l'aposta ha sortit molt bé, perquè les informacions que tenim és que ha vingut molta gent a Barcelona, molta gent a Tortosa, molta gent a Lleida, molta gent a Tarragona i molta gent aquí a Girona, on hem tingut el gran plaer de donar-los la benvinguda a la televisió occitana. Vol dir que l'independentisme l'ha seguit d'aquell objectiu, se deu fer a la base, mai que dins els partits? Sí, l'Assemblea Nacional Catalana representa la voluntat del poble de Catalunya en molts aspectes, no tota la població, però molta gent. És una organització que té molts més membres que tots els partits polítics junts, té moltíssims seguidors, simpatitzants, i era molt important aquest any en concret de reunir molta gent, que és el que ha passat, perquè estem en una situació difícil, hi ha hagut molta repressió contra el moviment català, hi ha hagut molts problemes dels partits polítics i aquí estem els de l'Assemblea Nacional Catalana per donar força a Catalunya i per donar força a l'independentisme català. Bon, on sap que la situació occitana i catalana són fort diferents, mais il y a toujours aquel pes de l'estat jacobí francès i espanyol. Pensats que l'agermanament, l'afrairament de mai fort entre els dos països? I tant, per nosaltres és molt important, seria molt important fer agermanament, la jumelament de pobles, de ciutats, com ara estem aquí a Salt, que és una població de molta immigració, però que avui hem fet la manifestació amb molt d'èxit. Creiem que Occitània és un model d'un país que ha sofert molt la repressió estatal i nosaltres hem d'aprendre la lliçó que ens doneu vosaltres. Nosaltres no volem ser una Occitània 2 en el sentit lingüístic i cultural. Creiem que entre tots ens hem d'ajudar a enfortir la situació dels idiomes i de les cultures i de les nacions que no compten per Europa, perquè Europa no ens ajuda i per tant ens hem d'ajudar nosaltres, que és el més important. El poble occità i el poble català són germans. Històricament tenim la mateixa arrel i tenim el mateix futur. Bon, grand merci, senyor Strubell. Moltes gràcies a vosaltres.